paisatge litoral consisteix en els diferents tipus de paisatge que n'hi ha a prop de la mar, diu la paraula, i dins del País Valencià tenim una diversitat enorme de paisatges litorals. Així tot podem diferenciar dos principals, el de la costa baixa i arenosa, que seria pràcticament tot el Golf de València, podia començar en el Delta de l'Ebre i acabar en el Montgó, i després n'hi hauria un paisatge més muntanyenc, més rocós, que és el que podria ser la zona de la Serra d'Irta, la zona de la Serra d'Orpesa o la Serra del Montgó, Benitatxell i les serres que n'hi ha en la zona de la Marina, sobretot. És molt diferent el poblament en una zona i l'altra. D'entrada, he de dir que pobles històrics que s'hagin desenvolupat en el litoral valencià n'hi ha molt poquets. Bé perquè n'hi havia marjal i la marjal impedia, era una zona insalubre, o bé perquè històricament hi havia l'atac dels pirates berberiscos i no se desenvolupaven pobles prop de la costa. Però els que hi ha són realment excepcionals, tenen un paisatge excepcional. Entre ells vull destacar Peníscola, que és la part antiga, i després Altea. L'altre tipus de paisatge urbà que podem trobar és tot el contrari, és un paisatge creat recentment, nou, i que consisteix en grans edificacions. El paradigma és Benidorm, però no és només Benidorm, perquè Gandia, Benicàssim, molts altres exemples. Vull destacar també el que són els ports naturals i ports artificials. En València tenim dels dos tipus, dels naturals, sobretot Alacant, Dénia, Vinaròs, i després els artificials, que així tota la vida hem conegut com a graus, perquè són graus fets de fusta històricament i que feien un escaló per a que els barcos pogueren tindre calat. El de València, el de Castelló, el de Gandia, el de Borriana, per exemple. Per tant, com a conclusió, només voldria afegir que el litoral valencià, de més de 300 quilòmetres, de platges, de costa arenosa, de costa rocosa, n'hi ha que cuidar-lo, n'hi ha que valorar-lo, perquè no hem d'oblidar que la gran majoria dels turistes que venen a les nostres terres venen atrets per les nostres platges i per els nostres paisatges litorals.